A Beniel, a Múrcia, un home ha matat presumptament el seu fill d'11 anys i després s'ha suïcidat. L'home hauria d'haver entregat ahir el fill a la seva mare, segons establia el règim de visites. En veure que no ho feia, la policia local es va personar al domicili on va trobar els dos cossos. El suposat parricida tenia antecedents per maltractament i havia estat detingut per rompre una ordre d'allunyament el mes passat. La batlessa de Beniel ha decretat avui 2 dies de dol oficials en aquesta població. També ha convocat un minut de silenci al municipi i l'assemblea de la comunitat n'ha fet un, també de silenci, abans de començar el ple d'investidura.